Molt bé, teniu un projecte molt potent, però hi ha un petit problema. Ningú sap de la seva existència. De què serveix aleshores? Avui descobrirem com funciona el GPS que guiarà el vostre projecte cap a l'èxit, el pla de màrqueting i vendes. Imagina que tens una idea genial per un projecte cooperatiu, alguna cosa que realment podria marcar la diferència a la teva comunitat. Però no tots els públics estan interessats en les mateixes coses. Com aconsegueixes arribar a les que puguin estar interessades en el teu projecte? Aquí és on entra en joc el pla de màrqueting i vendes. Tota una aventura que és, bàsicament, la vostra estratègia per dir-li al món qui sou, és a dir, quina és la vostra marca, què feu, quina missió immediata teniu, com ho feu, quina proposta de valor li doneu al que feu i per què ho feu, quin és el vostre propòsit final. Però per què és tan important resoldre aquestes preguntes en un pla de màrqueting? En primer lloc, per al desenvolupament del pla de màrqueting és essencial establir objectius anomenats objectius SMART, específics, mesurables, assolibles, realistes i dins d'un temps limitat. Quin és el vostre públic? Quantes persones usuàries voleu aconseguir? Quants productes o serveis voleu vendre? Establir aquests objectius és essencial per definir les estratègies que milloraran la planificació i gestió de la cooperativa. En segon lloc, el pla de màrqueting ajuda a identificar i entendre a la vostra audiència. Amb un bon anàlisi de mercat i de desenvolupament de diferents públics podeu descobrir quines són les seves necessitats, els seus desitjos i les seves preocupacions. Si investigueu bé, segur que arribeu a ells de manera més efectiva. En tercer lloc, per l'anàlisi de la competència. Crucial. Què és la competència directa o indirecta del vostre projecte? Què estan fent que no estigueu fent vosaltres? Identificar i conèixer el que fa la competència us permet identificar oportunitats i amenaces i ajustar el vostre pla de màrqueting en conseqüència. En quart lloc, el pla de màrqueting i vendes us ajuda a ser únics, a diferenciar-vos. Desenvolupar una proposta de valor clara i convincent és essencial. Què és el que feu perquè la vostra cooperativa sigui única i perquè algú hagi de triar la vostra cooperativa entre altres opcions disponibles? I found the treasure! I found the treasure! Finalment, però no menys important, el pla de màrqueting i vendes és fonamental per al creixement i la sostenibilitat de la vostra cooperativa, el que permet ampliar l'impacte social en la comunitat. A més, moltes cooperatives estan compromeses amb la reducció de l'impacte mediambiental, inspirant i promovent un canvi positiu en el món. En resum, el pla de màrqueting i vendes és la guia i la clau per aconseguir els objectius establerts. És el full de ruta que impulsarà la vostra cooperativa cap a l'infinit i més enllà.